Molt bon dia, benvinguts, benvingudes. Una salutació especial a tots els corredors i corredores dels diferents punts de la Comunitat Valenciana en este dia tan especial, en esta edició de Marató València tan especial, la més emotiva i solidària sense cap dubte de la història. València corre per València, València corre per Alaquàs, per Albal, per Aldaia, per Alfafar, per Algemesí, per Benetússer, per Beniparrell, per Catarroja, per Xiva, per Llocnou de la Corona, per Massanassa, per Paiporta, per Picanya, per Sedaví, per Utiel i per les pedanies de la ciutat de València. Avui és el marató més especial i volem donar calor a totes aquestes localitats i a la resta de pobles afectats per la dana. Hago la foto y luego. ¿Sabes que la gente viene corriendo por aquí? Claro. Si no, llevan por delante. No. Vieni qua, no, Pi di allá, no se me Antes solo por
¡Ánimo, Jordi! ¡Ánimo, Carlos! ¡Ánimo, Adri! ¡Ánimo, ¡ánimo, Francisco! ¡Gracias, Alicia! ¡No me hice así! ¡Arena, José Luis! ¡Pones a mí! ¡El video no me deja grabar!
¡Vamos a por ellas, chicotín! ¡Venga, chicos, صباح الخير جيزان انا a la zona. ¡Vamos, Diego!
Wow.